El conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, considera que el dret de vot és la mobilització més eficaç i transcendent en una societat democràtica. Des de Calella on ha participat en un acte electoral organitzat per CiU en el marc de les eleccions europees d'aquest diumenge, Vila ha recordat que els ciutadans tenen el deure polític de votar a l'opció que considerin més oportuna. D'aquesta manera, i segons Vila, els catalans podran expressar el seu compromís amb Europa i amb el seu futur. El conseller ha parlat dels diferents projectes vinculats amb infraestructures que porta el seu programa electoral CiU. Un d'aquests és el corredor del Mediterrani, un projecte que avança i es concreta molt a poc, tot i que les institucions europees han expressat el seu suport. Un suport, però, que no acaba d'arribar des del govern espanyol ni el francès, tal i com reconeixia els micròfons de Ràdio Calella TV al mateix Vila. Per CiU, aquest és un projecte vital per al futur de Catalunya i Europa. Penseu que quan estem parlant del corredor mediterrani estem parlant, en definitiva, d'una gran espina que ens ha de vertebrar des d'Algesires fins als països més nòrdics d'Europa. És una espina on, a més, s'hi concentren el tràfic de més del 50% de les mercaderies del conjunt de l'Estat. Això vol dir que realment, i no només formalment o políticament, és un corredor on hi ha molta activitat econòmica, on hi ha un volum de tràfic de mercaderies importants. Per fer-ho realment eficaç, hem d'aconseguir que aquesta espina vertebri tot un teixit industrial que s'ha anat aglutinant, que s'ha anat concentrant a l'entorn d'aquesta espina i que, a més, els accessos amb infraestructura viària o ferroviària doncs ho facin especialment permeable. Això és el que haurem d'aconseguir a curt i a mig termini. Santi Vila creu que els vots del proper diumenge hauran de ser la garantia del compromís de les polítiques dels estats amb el corredor mediterrani. El conseller també s'ha referit, sense concretar massa, en una possible ampliació als caps de setmana del servei de la recent estrenada línia RG1 que connecta el Maresme i la Selva amb Girona i Figueres. Segons ell, hi haurà notícies positives en breu. Aprofitant l'actualització d'horaris que es fa amb l'arribada de l'estiu, mirarem de donar notícies bones que us agradin. Aquest és el segon acte important que ha fet CiU a la nostra ciutat amb motiu de les eleccions al Parlament Europeu. Recordem que a principis d'abril i en precampanya electoral, el candidat de CiU, Ramon Tremosa, va ser a Calella on va participar en un dinar amb més d'un centenar d'empresaris turístics. Tots dos, Tremosa i Vila, han estat acompanyats per l'alcaldessa de Calella, Montserrat Candini.